Els ous d'una ànega mare van eclosionar, revelant aneguets adorables. Però l'últim ou era gran i en va sortir un estrany ocell gris. És tan lleig, van cridar els altres aneguets, allunyant-lo. Fins i tot la seva mare dubtava d'ell. El petit ocell se sentia sol, creient que era indesitjat només per tenir un aspecte diferent. Va intentar encaixar, però les rialles seguien el seu caminar maldestre. Va fugir, trobant només fredor i rebuig constant. Després de l'hivern, l'ocell adult i solitari va veure cignes blancs magnífics en un llac. Ell esperava el seu rebuig habitual. Mentre s'ajupia per beure, va veure el seu propi reflex al costat del d'ells. Per a la seva sorpresa, no era un aneguet lleig. Era un cigne preciós i gràcil, igual que ells. Havia estat un cigne des del principi, nascut al niu equivocat. El seu rebuig no era per ser lleig, sinó per ser incomprès. No estava destinat a ser un ànec, sinó un cigne. Els rebuïts de la vida sovint provenen del fet que els altres no veuen el teu veritable jo. No deixis que ningú et defineixi. Creu en el teu propòsit únic. Subscriu-te en un del canal per a més històries llegendàries.